Avui hem celebrat el primer ple de l'any 2022. En aquest ple hem consensuat una moció juntament amb altres grups municipals del consistori en la qual, a proposta de la Magna Associació de Municipis Nuclears, volem subratllar sobretot la necessitat d'un pacte d'estat per la gestió dels residus nuclears, per la qual demanem que en els emplaçaments nuclears es tingui un magatzem només durant l'explotació de la central nuclear o bé durant el desmantellament. També hem aprovat la cancel·lació d'un aval que tenia l'Ajuntament a favor d'una entitat financera que venia de l'esplegament de fibra òptica que durant diversos anys va estar explotant l'empresa municipal IDETSA. Amb aquesta cancel·lació hem aconseguit diverses fites. En primer lloc, doncs, que l'Ajuntament a data d'avui tingui un endeutament zero. També hem aconseguit que els veïns i veïnes del nostre municipi tinguin un servei de fibra òptica d'elevada qualitat i també al mateix temps hem aconseguit que IDETSA gestioni una cartera de clients de 900 clients, no? La qual cosa permet doncs, una entrada de recursos, no? En l'Ajuntament que serveix per desplegar les polítiques actives d'ocupació que són aquelles que van dirigides sobretot a millorar l'ocupabilitat de les persones i a ajudar-les també a inserir-se laboralment quan estan en situació d'atur. També en aquest ple, doncs, després de la sentència del Tribunal Constitucional, s'ha modificat l'ordenança de la plusvàlua. Com a novetats aquí, destacar sobretot que a partir d'ara doncs, les minusvàlues ja no tributaran i que els ciutadans tindran la possibilitat de triar entre dos mètodes de càlcul, podran triar el més favorable. I també, per altra banda, doncs, també se tributen totes aquelles operacions que es realitzin durant el primer any. Després, en aquest ple hem desestimat les mocions presentades per alguns grups municipals, però nosaltres volem destacar sobretot la moció presentada pel grup municipal de Junts per Catalunya, aquest to sobretot propositiu i aquesta sensibilitat que ha tingut davant d'una problemàtica greu que tenim a nivell d'estat, bàsicament, de l'atur juvenil i que nosaltres en aquest sentit ja fa temps que hi estem treballant, per tant, acceptem qualsevol proposta de millora. I també per acabar, doncs, sobretot, bueno, hi havia un punt també que era doncs, el canvi de gerència del patronat municipal dels mitjans de comunicació de l'Ajuntament i aquí, sobretot, nosaltres el que volem és agrair la tasca realitzada per el Ricard Dalamo tots aquests anys, no? La bona tasca i també doncs, desitjar molts encerts i molta sort a la nova gerent, que és l'Estrella Botelló.